Tinc una relació molt especial amb els humans. Quan vaig pel carrer no em fixo ni en els cotxes, ni en els edificis, ni en les botigues. Sempre em fixo en les cares de la gent. Podríem dir que sóc com un escàner de rostres. I és que per mi el millor dels paisatges és el paisatge humà. Ja fa molts anys que visc a Barcelona i crec que els barcelonins són molt importants amb l'èxit de la Barcelona actual. Per això, l'any 2010 vaig començar el Humans of Barcelona, un retrat de la ciutat a través dels retrats de la gent que em vaig trobant pel carrer. La fotografia per mi és meravellosa, és com si parlés una llengua més. Es diu que és un mitjà d'expressió, però per mi gairebé és imprescindible. Jo sóc una persona molt observadora i la fotografia em permet captar allò que em crida l'atenció i, a més, compartir-ho. I en el meu cas, allò que em crida més l'atenció és, sens dubte, el retrat. Després de molts anys de definir el que vols explicar i amb quin estil ho vols fer, arribes a la conclusió de que no és necessari viatjar a l'altre extrem del món, que pots aconseguir retrats extraordinaris només sortint del portal de casa. És així com comença Humans of Barcelona. Sortir al carrer a retratar gent desconeguda no és fàcil. Fer-ho un dia pot ser divertit, però fer-ho cada dia jo penso que t'ha d'agradar molt, i a mi m'agrada molt. Tinc la sort que sóc una persona força extrovertida, jo m'enrotllo amb tothom. Em sembla que hi va ajudar molt l'experiència d'haver-me criat a la pastisseria de casa meva, de la meva família. El primer que busco en la gent que vaig a retratar és la singularitat. És un moment de descobriment, absolutament intuïtiu. És com si determinada gent la veus amb una llum especial i l'has de retratar. Sempre demano permís. Sempre actuo amb el màxim d'amabilitat, perquè el que demano no és pas poca cosa. A vegades em pregunten com retrato la gent. Doncs és molt senzill, com m'agradaria que em retratessin a mi. Busco la naturalitat. Més que retratar l'ànima, que sona molt presumptuós, busco la transparència, l'essència de la persona. Intento ser neutral a l'hora de mostrar la gran varietat d'éssers humans de la ciutat, però tampoc vull enganyar ningú. Jo tinc els meus gustos i, a més, després hi ha un fet determinant, que és el que hi ha gent que accedeix a que la retrati i gent que no. Per tant, no és un treball objectiu. De fet, crec que és impossible fer-ho objectivament. Aquest retrat de Barcelona el vaig començar el 10 d'octubre de 2010, o sigui, el 10 del 10 del 10. És ben fàcil de recordar. Al principi el projecte es deia La Barcelona, i al cap d'uns anys vaig descobrir el Humans of New York i la seva repercussió per tot el món. Aleshores va ser el moment de canviar-li el nom i ara es diu Humans of Barcelona. Si una petita part de l'emoció que jo sento en fer i compartir aquests retrats us arriba a vosaltres, ja estic content. Jo sóc dels que penso que els ulls no menteixen. Al final, tots busquem una certa veritat, i jo la veritat que busco la trobo en els ulls de la gent. Soc testimoni del meu temps i de la meva ciutat, i aquests retrats són el meu testimoni.